Doncs quan sona l'himne d'aquest club de futbol Adam, repassarem les alineacions del partit d'avui, que podreu veure tot seguit en pantalla. Començarem amb els locals del club de futbol Adam, amb el Ham a la porteria, defensa per Mora, Cortés, Robert i Beneite. 3-3 a la porteria Nono, defensa de 4, d'esquerra a dreta amb Biel, Martín, Cantero i Héctor, al mig del camp amb Gerard, Unai i Molina, i a la davantera, a l'esquerra Derek, obert a la dreta Dani i en punta Luzzi. Quan veiem els dos capitans ara mateix fent el sorteig de camp, l'àrbitre del partit serà el col·legiat. Aquest club de futbol d'Am, com comentàvem, 5 punts, una victòria, 2 empats i una derrota, vol buscar la segona victòria de la temporada. Siso xiularà uns minuts abans per començar aquest partit. Sembla que ara sí, tot preparat. La primera amb esquerra, pot buscar la línia de fons, la pilota a l'interior de l'àrea, talla bé el central local Martín per enviar aquesta pilota a servei de córner favorable al Barça. Per tant, jugada de pissarra. Veiem els assistents, els tècnics assistents d'Òscar López, que donen indicacions als seus jugadors. Per tant, jugada d'estratègia que prepara el conjunt blaugrana. Malsada, pilota cap a l'interior de l'àrea, tres jugadors que van a parella, la pilota queda morta, solta, se li escapa al porter local i serà servei de banda, però canviem de córner, el primer a l'esquerra de la porteria local i ara cap a la dreta. Se li ha escapat precisament Gerard, que cau a terra, bona recuperació de l'Adam, intenta Mutsuguet contraatac, és Piera ara escurat a la banda esquerra, intenta marxar cap al balcó de l'àrea, pot provar el xut refusat, ha hagut d'anar a baix el porter del Barça amb aquest xut de 20 metres. Servirà servei de córner, per tant, minuts Xavi pel conjunt local, que ara sí ha trobat amb més decisius, però de moment el davanter blaugrana que no està trobant aquesta connexió, no està podent acabar jugades, a la qualitat a la frontal de l'àrea, el xut i el gol! Quin golaç de l'Adam, quin golaç de Javi, l'hem destacat en aquests primers compassos de primera meitat. A la zona de tres quarts ha anat trobant el centre de l'atac i des del balcó de l'àrea davant del porter blaugrana i s'ha colat al fons de la xarxa. Quin golaç, aquesta jugada, mai més ben dit, que s'ha tret de la sarró amb aquest xut i segurament entre els jugadors que hi havien i el bot del conjunt local, dos jugadors davant seus, Derek que buscarà la línia de fons, la passada al punt de penal, Luzzi, la mitja volta ha tocat, o almenys feia la sensació, en un local, la pilota ha superat la línia de fons per la part dreta de la porteria. Té jugadors escalfant-se, com el Barça també, té bons jugadors a la banqueta, però que s'aixequen per donar indicacions en aquesta jugada. La pilota en cura, el primer pal és bona, el refús des de la frontal, el xut no ha pogut aturar-la, no l'ha pogut blocar, no, s'havia quedat mort, ha refusat el Barça, aquí l'ha tingut Xavi l'Adam per fer el segon en aquesta jugada d'Estrascar López, que si no m'ha fallat la vista ha fet el senyal de canvi, demana que algun dels jugadors que s'estan escalfant, s'estan exercitant en el lateral. Més Biel a la banda esquerra buscant a Lamine, ara el Barça sí que està trobant més els espais, Lamine pot buscar aquesta centrada, arribava Almeida, ha tallat amb tot la defensa de l'Adam, que queda estirat al terra, Lamine buscava combinar amb Guiu dins de l'àrea, segueix un jugador local estès a terra, entrada aquí lletja Guayaquil de la capital de l'Adam, que s'ha guanyat la targeta groga quan s'hagués estès Hama. Allà veiem que l'àrbitre va cap a la zona de banquetes, veurem qui veu la targeta groga, un dels assistents al porter de l'Adam, però l'àrbitre encara estava. Ho intenta Almeida amb aquest xut, marxa per sobre del travesser, l'àrbitre que xiula el final del partit, els 3 punts es queden a la Municipal d'Horta, 1-0 guanyat l'Adam. Et demano una valoració ràpida
d'aquest partit, d'aquesta victòria cervesera. Muy buen partido de l'Adam, que ha conseguido algo que no es nada fácil, que el Barça no se parezca al Barça. No ha encontrado, no ha podido jugar por dentro, no ha podido hacer muchas ocasiones y bueno, mucho mérito de l'Adam, que es una victoria de prestigio. Doncs gràcies, Xavi Jiménez, pels teus comentaris. Nosaltres baixem a peu de camp per parlar amb els dos entrenadors, per parlar amb Sergio García i Òscar López. Per tant, no marxeu massa lluny perquè tornem amb protagonistes. Fins ara.